Amb la crisi de les caixes d'estalvis ja en marxa i a punt d'entrar a formar part del banc Mare Nostrum, Sa Nostra es desfà a finals de 2010 de la seva seu històrica. L'edifici situat al carrer de Ramon Llull de Palma, molt a prop de la plaça de Sant Francesc, es ven. El comprador és, segons Joan Roig, una de les persones que formaven part del patronat de la Fundació Sa Nostra, en aquell moment un empresari vinculat a parcs aquàtics. La Caixa de Balears, però, no se'n va del tot i queda com a inquilina pagant un lloguer amb opció de compra. Una fórmula que també ha fet servir amb el seu centre cultural del carrer de la Concepció. BMN n'és el llogater i a la vegada relloga l'espai a la Fundació Caixa de Balears, hereva de Sa Nostra. El preu, 400.000 euros l'any. Aquestes, però, no són les úniques operacions immobiliàries que han fet Sa Nostra i BMN amb el seu patrimoni per tal d'aconseguir liquiditat. Una de les darreres es produeix en els darrers mesos. BMN lloga una de les dues torres de la seva seu actual al polígon de Sant Fuster a la Conselleria d'Educació per un preu de 600.000 euros anuals. Altres moviments, en canvi, han resultat fallits. Encara com a Sa Nostra, l'any 2014, l'entitat pretén hipotecar Can Tàpera per obtenir més de 4 milions i mig d'euros. La finca, però, pertany a la Fundació i, com fixa la llei, el govern hi ha de dir la seva i acaba, finalment, frenant l'operació.